Ei, bojos i boges, avui us ensenyaré l'últim robot de la meva flotilla de robots netejadors. Després del robot netejavidres i el robot aspirador, arriba el robot fregaterra. Per algú que el fastiguegi fregar com a mi, és una eina increïblement pràctica. Kill all humans. Kill all humans. Must kill all humans. A diferència del robot aspirador, aquí les possibilitats d'elecció són més reduïdes. De fet, aquest model en particular crec que ja no es fabrica. Igual que el robot aspirador, per evitar problemes, el millor és recollir totes les cadires i objectes del terra. També cal assegurar-se que no hi ha mobles amb galip, l'alçada de la mida del robot, ja que podria quedar atrapat a sota i cal treure'l manualment. Per posar-ho a funcionar, tot el que hem de fer és indicar la mida de l'habitació i donar-li el botó de marxa. El robot fa com a mínim 2 passades per tot el terra, una per mullar el terra i l'altra per raspallar i aspirar l'aigua bruta. Una de les coses que més m'agrada d'aquest robot és que té 2 dipòsits separats, un per l'aigua neta amb el sabó i un altre per l'aigua bruta aspirada, de manera que, a diferència dels sistemes tradicionals de fregat, l'aigua neta i l'aigua bruta no es barregen mai, sent aquest sistema en l'àmbit higiene-sanitari molt superior, cosa que es fa evident quan es neteja el robot després d'un fregat, amb el filtre ple i el dipòsit de l'aigua bruta ple i amb mostres d'haver fet la seva feina. I tot això tenint en compte que sempre faig servir el robot fregador després d'haver passat el robot aspirador. Així doncs, val la pena tenir un robot fregaterres si et fastigueja fregar tant com a mi i en tens el gran avantatge de fer servir dipòsits separats per l'aigua neta i bruta, es converteix en un electrodomèstic imprescindible. Com us vaig dir amb el robot netejavidres, si voleu provar algun dels meus robots sense el perill d'un elevat desemborsament inicial, podeu anar a la meva web robotsdealquiler.com. Com és un servei experimental, no tinc una llista de preus, però segur que arribem a un acord raonable perquè el proveu. El proper vídeo sobre robots serà una mica més lúdic. Robots per jugar. Fins que ens olorem. Smell you later.